Temps era temps, aquesta devesa que ara observeu fou habitada per un gran serpent amb una abundosa cabellera i un diamant molt valuós. Un gran serpent que s'empassava tot allò que trobava. Truges, cavalls, eugues, bous i carretes. Si no us ho creieu, bé que heu vingut a veure-ho. I ara mateix ho trobareu. Sempre que anava a abeurar-se el Ter, temorós que li caigués a l'aigua, es treia amb molta cura el seu diamant. Fou en aquell moment que una colla de vailets aprofitaren l'ocasió per robar-li la joia més preuada per la bèstia.
quan els vailets arribaren al centre de la vila, començaren a pensar on podien amagar el diamant. Escolteu, on el podríem amagar?